M'agradaria que el pati de la meva escola fos molt gran, amb tobogans, gronxadors, amb rampes i amb jocs per tothom. Jo vull un pati amb plantes i arbres, on hi hagi ocells i animals i poder jugar amb ells. Jo m'imagino el pati com una gran aula, on aprendre matemàtiques, ciència, art, com les àgores de l'antiga Grècia. Un lloc on compartir les nostres opinions. Ha de ser un espai amable, educatiu i segur pels nostres nens. Que els meus alumnes trobin un espai evocador, on puguin somiar el seu futur. Un pati inclusiu, sociable i lliure, on tots i totes puguem relacionar-nos de tu a tu, respectant la diversitat, sense limitacions ni barreres. Jo vull un pati amb escales, amb troncs i que hi hagin jocs d'equilibri per sentir-me com un trapecista en un gran circ. M'imagino un pati que tingui cistelles de bàsquet per jugar amb els meus amics i convertir-me en una estrella de l'NBA. M'agradaria un lloc tranquil, un raconet de calma, on poder seure còmodament i hi hagi milers d'aventures en els meus llibres preferits. Jo vull un pati on el meu fill pugui experimentar, aprendre i créixer amb la natura. Un pati a la meva alçada.